Bé, bona tarda a tothom. En nom del Fòrum L'Espitllera, d'aquesta comarca de la Segarra, que avui ens acull per fer la presentació d'un treball que és d'interès general, malgrat haver-se fet des del Fòrum de l'Espitllera. És a dir, és un treball d'interès general per Catalunya, en tant que tracta el tema de les centrals eòliques i l'especifica a la Segarra per veure, perquè estem convençuts que comença a ser un tema abusiu. És a dir, les energies eòliques probablement són necessàries, en part, però el que sí que està clar és que s'han de distribuir amb un cert esperit de justícia. I per això l'Espitllera ha treballat en aquest aspecte per posar de relleu que la comarca de la Segarra, tot i ser una comarca que ens estimem, que la volem diguem-ne que habitable i confortable, hi ha el perill de que l'accés d'aquestes instal·lacions ens porti a una degradació del nostre entorn. És per això que avui ens reunim i els especialistes, els tècnics que han elaborat el treball ens ho explicaran. Hem volgut presentar-ho d'una manera pública a tots els mitjans que vulguin acollir aquesta crida perquè creï consciència col·lectiva a nivell de país. És a dir, que la comarca nostra és una de les que acull més instal·lacions, sorpresivament, perquè hi ha altres comarques que tenen també ben suficient i que tenen altres possibilitats i en canvi no estan tan afectades com la nostra. Per tant, només fer aquesta introducció, agrair a tots els que esteu aquí presents en aquesta tarda d'estiu i amb aquest vent que precisament és el que ens provoca la situació que estem denunciant, i per tant agrair-vos la vostra presència i també demanar-vos que contribuïu a la difusió d'aquest treball per part de tots vosaltres. Moltes gràcies.